Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Carmen Alborz Bataller, Castelló del Rugat, 1947, València, 2018. La joia de viure. Això diuen que era una dona que sabia el secret de la felicitat i per això somreia. Sempre. El seu lema és: la vida sempre s'ha de celebrar. Quan es convertia en la primera degana de la Facultat de Dret, una de les primeres, encara que molta gent perillosa l'amenaçava, no va perdre el somriure. Va treballar per crear l'IBAM. Va ser ministra de Cultura. Més tard es presentà a alcaldessa de la seva ciutat. No va guanyar. I des de l'oposició defensà la ciutat que ella volia, socialista i feminista, popular i moderna. Per què no?